Què passa? Com ho has pogut amagar? Quina merda de relació tenim tu i jo? Sara... 60.000 euros, Fidel! 60.000! Volia que visquéssim com les famílies normals, sense patir. Anar de vacances, treballar menys, deixar de fer números. Ho has espatllat tot. Aquest bar era una nova oportunitat. I ho has engegat tot a rodar. Ho solucionaré. No sé com encara, però ho solucionaré tot, t'ho prometo, t'ho juro. Tu sol. Ni parlar-ne. Ja ho has emmerdat prou. Ara mateix m'ho expliques tot. I li han de pagar 10.000 euros al prestador durant 5 setmanes seguides. I si no paguem el prestador, es quedarà al nostre pis. Però com s'ha d'acudit posar el nostre pis com a aval? De fet, encara no entenc com vas anar a parar un prestador. Era amic de la Patrícia de l'Orpinell. Em van dir que els havia ajudat a muntar el basar, que els van deixar els diners i que havia anat molt bé. A veure, tu tens 2.000 euros. Jo en tinc 700. Amb això no en tenim ni per començar. Però hi ha els 8.000 euros del meu fons de pensions, i amb això... No, aquests diners no vull que els toquis. Jo tampoc vull tocar-los, Fidel, però no hi ha més remei. Ara el problema no és només teu, és dels dos. I l'hem de resoldre junts. Això dels 10.000 euros del prestador ho hem de renegociar. No podem pagar cada setmana, això. No hi ha res a renegociar amb el Gerard. Però és evident que no podem pagar, Fidel, i ell ho ha de saber. Com vol que treguis 10.000 euros cada setmana? Potser podríem rehipotecar la casa. I si les coses van malament, ho perdem tot. M'estimo més parlar amb el Gerard aquest. Sara, no s'hi pot parlar amb ell, és perillós, Sara. Perillós? Tens una dona molt pragmàtica. Això, per si encara no ho sabies, és una sort. Gerard, de veritat, no podem pagar 10.000 euros cada setmana. Una relació va bé si cadascú hi posa de la seva part. Sé que us hi esteu esforçant al màxim. Jo també m'hi esforçaré al màxim. 3.000 a la setmana. 3.000? Això també és una bona quantitat, però ja és una altra cosa. Doncs no se'n parli més. Els d'aquesta setmana. T'agraeixo que ens hagis escoltat. Agraïu-li a la Patrícia. S'estan molt bé. Gràcies. I ara no tornis a espatllar, eh? Vaig a casa, que l'Àlex està sola amb el Ventura.